Després, que me diga aquesta proposta a veure. Jo he sigut diputat, en companyia de Toni, quatre anys allí. Hasta tres vegades s'hauria ha, pogut eh, discutir la proposta d'equiparar les inversions en el número de la població de valencians, és a dir, acostar-la a l'11%, perquè el PP ens ha donat entre el 5 i el 8. Hasta tres vegades. La primera vegada, en lloc de discutir aquesta proposta, discutirem la de los pitos en la final de la Copa del Rei. Mm. La segona vegada, el Parlament, presidit pel senyor Cotino, no va enviar diputats valencians a discutir-la. I la tercera, el senyor Cotino li va dir al senyor president de, de les Corts sí. que no se votara, que no se discutira.